I Menorca dona els seus avui a la Fira Arrels. És una mostra que fusiona el producte local i la cuina menorquina. També es fan mostres i concursos. Bàrbara Fernández, bon dia. Avui, de fet, ja s'ha fet un d'aquests concursos. Sí, bon dia. De fet, fa pocs minuts acaba de concloure un concurs de salsa maonesa que, com bé sabeu, és una salsa que té el seu origen a Menorca. Hi han participat 5 persones i el guanyador ha estat José Luis Juaneda. Aquí, a les imatges, el veiem preparant la seva versió d'aquesta coneguda salsa. La Fira Arrels de Menorca ha fet avui la inauguració de la seva primera edició i, com veieu, ara al migdia té una gran afluència de públic. Aquesta activitat de la salsa maonesa no és l'única que s'ha celebrarà. Avui de capvespre hi ha una mostra de gelats i ginebres per fer la sobretaula a l'estiu i també una cata de vins de Menorca, però no és l'única que se celebrarà en tot el cap de setmana. Mireu. Més que una mostra de producte local, aquesta és una fira per agafar idees. Carpaccio de gamba de Menorca amb maduixes. Boníssim. Posam una pizza amb massa de blat xeixa integral. I boníssima també. Hem d'intentar, com a mínim, que coses que la majoria de gent se'ls menja de fora, els puguem tenir aquí. I és que la innovació i la creativitat és clau per avançar, per això aquest espai conjuga el producte de quilòmetre zero amb les possibilitats culinàries. I la veritat és que és un producte de molta qualitat i ens permet elaborar un plat que sol agradar molt. Com aquest tast que recupera una recepta antiga amb caragols menorquins. I a partir d'aquí el que cercam és que la gent que vengui a visitar Mos gaudeixi d'aquesta experiència, que tasti a Saula de Tast, que tasti en els productors, que es demani com fan el producte. I el producte de mesclar tradició, innovació i experiència sedueix al públic. Ara bé, ara hem comprat una formatjada i un rubiol. Això que et donin un tiquet i puguis agafar alguna coseta, està molt bé. Bueno, estoy probando diferentes productos menorquines, desde el queso, algo de sobrassada, miel, y ahora la cerveza de San Clemente, que es fantástica. La Fira Arrels se celebra al recinte firal de Mahó, avui i demà, de 10 del matí a 9 del Foscat.